Grau i Terol. I el marxador Modesto. Per part dels blaus tenim Martínez, Genovés segon, Sarasol i Pedro. Y el marchador Juan Ángel. A continuación fará el saque de honor la reina mayor de Festes. Per part dels jugadors professionals van entregar-li una pilota al senyor alcalde i a la reina major de Festes. Totes, doncs millor encara. Això està bé, és així com deu de ser. Grau i Álvaro i també Genovés, Sarasol i Màlia. També queda una pilota a l'alcalde que també li agrada jugar, segur que la usa i la gasta. Ja sense més preàmbuls, antes de fer el saque d'honor, l'alcalde va dirigir-los la paraula. Bona vesprada a tots. Moltes gràcies per estar present en aquesta partida que entra dins dels actes commemoratius del 9 d'octubre. Tractem que aquesta siga la millor partida de l'any. La millor partida de l'any perquè és el Club de Pilota Benimagrell el que any darrere any permet que la pilota estigui present en el nostre poble. I si fa un temps el Club de Pilota Benimagrell podem dir que era la reserva o la resistència de la pilota, avui ja no és així. Avui és el trampolí o la palanca que llança la pilota endavant i que farà possible que se consolide de nou en el nostre poble. Vull aprofitar l'ocasió per agrair a tots els jugadors que estan aquí la seva deferència en vindre a fer aquesta pilota, a jugar aquesta partida i sobretot felicitar a Álvaro per aquesta medalla al mèrit esportiu que li ha concedit la Generalitat Valenciana i que demà li entregarà el president de la Generalitat. Enhorabona i moltes gràcies. I ara, a continuació, ja la reina va fer el saque d'honor.